privada d'Elvio Paolo Rosso. Elvio Paolo Rosso és aquest senyor que és el nou preparador físic i que està dirigint l'escalfament dels futbolistes del Barça. He arribat a llegir que té uns sistemes una mica, diríem, antics, d'unes altres èpoques. Tu que estàs veient aquest escalfament, què et sembla, Gerard? Això és un clàssic, aquest exercici. És un, un estirament. És que no, és un estirament. Jo crec que hi ha un ABC dels calentaments, i és que cada jugador té una mica la seva forma d'escalfar-se. Uns ho fan una mica més, amb més temps a dintre el vestidor, altres quan surten al camp més seriosos, altres més rient, com veiem ara mateix Leo Messi. Això, no? Per això no ho veiem abans, no? El preparador físic marcant tan clarament els exercicis. No, clarament no. L'any passat sí que era cert que cada jugador calentava una mica més per lliure. Cadascú té la seva forma de treballar, i evidentment, quan arriba un entrenador nou amb un grup de treball nou, com és aquest preparador físic, Elvio Paolo Rosso, i el seu segon, Jorge Pautazo, evidentment tenen coses que han anat treballant junts durant molts anys, i una forma de preparar els partits, de preparar els entrenaments, de preparar els escalfaments. En aquest cas, veiem que ell marca una mica els exercicis a fer, i els jugadors són els que ho van realitzant. El veig molt actiu, sí, això sí. No, el bo que s'alterna carreres i exercicis de mobilitat articular amb estiraments, cosa que és el més important per preparar l'inici del partit. Hem de dir, i això el Jordi Grau ens ho podrà confirmar des de la seva posició, que una gran diferència, Jordi, és l'hora, el temps, en qüestió temporal, en la que ha sortit a escalfar el Barça. Avui ho ha fet fins i tot abans que el Llevant. Sí, sí, així és. Normalment el Barça sortia bastant més tard que l'equip contrari, fos quin fos l'equip rival aquí al Camp Nou, o quan anem per aquests camps, per aquests mons de Déu, fos de moltíssima entitat o de poca entitat, com podríem considerar avui. Per exemple, si aquí hi ha un Barça-Real Madrid, el Real Madrid, per exemple, surt molt abans que el Futbol Club Barcelona a escalfar-se. El Barça ho ha fet ara fa exactament 6 minuts, és a dir, a 2 quarts, quan habitualment la temporada passada encara no ho hauria fet. Per tant, tinc la sensació, això ho veurem perquè podrem cronometrar i estar al cas en quina hora se'n van els jugadors de damunt de la gespa, que serà com a mínim un escalfament més llarg, més prolongat dels que estàvem habituats a les últimes temporades. Amb aquest espai dedicat a la preparació física i, a més, també amb una altra diferència. Abans sempre sortia primer el porter, s'estava una bona estona, avui han sortit tots junts. Bé, doncs aquest és un dels punts diferencials del Barça, aquest escalfament. Encara ara sense pilota, Bernat. Sí, sí, sense pilota, que els jugadors del Barça no hi estan gaire acostumats. No, estem parlant del mateix. Hem vist les imatges abans de la concentració a l'hotel, ara estem veient l'escalfament. És una mica aquest segell Tata que vam comentar, no? Intentar una línia continuista, com ell ha dit, però cada entrenador té les seves manies, les seves formes de treballar, i com estem observant, els primers 10 minutets seran de moviments articulars i d'estiraments. No hi ha pilota, cosa que els jugadors també, en cert moments, poder se'ls fa patir una mica, no? Perquè el que volen és començar a tocar la pilota, però jo, així l'agafaran més ganes, Bernat. Jo no sé si el nostre realitzador, Toni Moreno, pot ensenyar-nos l'Aureli Altimira, que en aquest calfament té un paper secundari. S'ho està mirant al costat. Aquí el tenim. I la cara és de dir, bé, doncs és una situació una mica incòmoda, perquè és preparador físic, però què fa, no? Bé, l'estaf, diguéssim, de Tito Vilanova, que ha quedat modificat en quan ha arribat Tata Martino. Sí que és cert que tant Jordi Roura com Rubi com Aureli Altimira segueixen formant part d'aquest staff, però la responsabilitat, diguéssim, principal recau en els nouvinguts, no? Com estem veient. Elvio Paolo Rosso, em comenten que amb moltes semblances amb el doctor Eduard Estivill, aquest metge especialitzat en el tema del son, aquí el tenim. Bé. Hi ha duplicitat de càrrecs ara mateix i aquestes dues figures són les més clares que dèieu. La d'un segon entrenador repetit en la figura de Jordi Roura i també del Jorge Pautazo, i l'altra seria amb la figura d'aquest senyor, amb Elvio Paolo Rosso i d'Aureli Altimira. En l'última cimera que hi va haver de tota la cúpula esportiva, de moment Gerardo Martino el que ha dit és que compta amb tothom, per tant, en els dies immediats, a no ser que algú per compte propi vulgui marxar
El club no farà fora ni reubicarà ningú. Ara bé, sembla que tan bon punt hi hagi aquesta aturada pels partits de seleccions, això és al voltant de la primera setmana de setembre, sembla que allà sí que segurament, i en funció de com hagin anat aquestes primeres 3-4 setmanes de competició, es podria començar a reubicar algun d'aquests càrrecs. Per cert, una altra de les coses que ha canviat és que normalment els futbolistes suplents sortien també damunt del terreny de joc a fer un rondo de molt baixa intensitat, era més aviat un divertimento que no pas un escalfament. Hi havia com tres pautes, eh? Primer sortien els porters, després l'11 titular i després els suplents. I de moment, i a hores d'ara, i quan ja portem 9 minuts d'escalfament del primer equip, ja de suplent, jo des de la meva posició no en veig cap ni un, Bernat. No, els suplents no han sortit, quan veiem que les pilotes ja han entrat en acció i, per tant, diríem que aquell capítol de gimnàsia sueca s'ha acabat. Amb tots els respectes, i a més tampoc voldríem ara aquí que... Jo, personalment, per exemple, que no sóc cap especialista en preparació física, però sí que és cert que feia molt de temps que no veiem al Camp Nou aquest tipus d'exercicis. En el Barça, però jo insistiria, Bernat, que en, futbol, en equips de moltíssima entitat, sense anar més lluny, Real Madrid, Bayern de Múnich, el que el Barça ha fet avui abans de començar a tocar pilota és molt habitual en equips de l'èlit europea. I moltes vegades, també hem de dir-ho, s'havia arribat fins i tot a reclamar o a criticar els escalfaments perquè després hi havia lesions musculars. És cert que moltes vegades havíem comentat és estrany que el Barça surti tan tard. Jo sé que abans de sortir al camp ja havia un previ escalfament a dintre del vestidor, però en aquest cas ara podem observar clarament el que és un calentament extens i normal de qualsevol equip de futbol. No? El que era una mica més estrany és que el Barça fes un calentament tan curt. No? Primerament, abans ho hem vist, sense pilota, amb un tema més físic, més de gimnàsia general pel cos, pel preescalfament del cos, i a partir de quan entra la pilota, doncs, més amb aspectes del que es trobaran d'aquí a uns 20 minutets. Alexis, un dels jugadors que avui serà titular, ja començarem a centrar-nos en les figures, un jugador que durant aquesta pretemporada ha disputat 391 minuts, ha fet 3 gols i el més important de tot, 6 assistències,